i en el fons crec que és el pitjor moment. Porqueria processada. Porqueria processada, sí. Jo directament. Ho catalogo així, porqueria processada. La indústria vindrà per tu. Sí, se'm tiraran al jugular. Jo reconec que no em faig massa amiga. Penso que si ha de ser puntual, doncs no passa res, no? Nosaltres som els primers que a casa, si algun dia fem una excursió i fem un aperitiu a fora, doncs escolta, una bossa de patates ve de gust, no? Però parlo més d'aquelles excursions que has de fer més llargues, més exigents, o fins i tot esquiades, ara que ha hagut aquestes nevades, que és el que podem endur-nos per menjar saludable, però que alhora sigui energètic, perquè clar, si estem fent un exercici físic, si estem fent un esforç, el que és més important és que allò que mengem ens porti una mica d'energia també. Llavors, clar, hem de vigilar què mengem, no? Clar, molta gent tira de barretes energètiques comprades, processades, no? I de tot aquest tipus de menjar. Les barretes energètiques, per exemple, són un molt bon àpat, un molt bon complement alimentari quan surts a fer activitat física, però les comprades no són les millors, perquè són crues. Llavors moltes vegades estan premsades en premses industrials i porten diferents additius que li fan doncs, que es pugui aglomerar, però en realitat són barretes crues. I cru és el que no hauríem de menjar quan estem fent activitat física. El cru no és bo. El cru no és bo. Igual quan, per exemple, és molt habitual veure gent que pren fruits secs mentre va esquiar, no? I el telecadira, exacte, de tota la vida. Que és molt bo perquè és molt energètic, però jo el que sí que recomanaria és que aquests fruits secs fossin torrats. Per què? Anem a veure una mica com funciona el cos, no? Resulta que quan nosaltres fem una activitat física, la sang s'ha de repartir principalment als músculs, que és on el necessitem, no? Per exemple, de les cames, si estem fent una activitat física a peu, o esquiant, o corrent, o en bicicleta, i probablement també a la part de la dermis per fer l'efecte tèrmic si és que estem en un lloc on fa o molta calor, en el cas de l'estiu, o molt fred en el cas de l'hivern, no? Aleshores, què és el que passa? Si nosaltres mengem mentre fem activitat física, que quan és de llarga durada és necessari perquè si no ens quedem sense energia, no? Mengem alguna cosa que és molt poc digestiva, que ens costa molt de digerir, aleshores també el nostre sistema digestiu necessita molta sang en allà per fer aquell procés. I aleshores és quan el cos no furula gaire bé, que és quan podem tenir un tall de digestió, o un cop de calor, o una hipotèrmia en el cas de la temperatura contrària, no? Com funciona? Doncs si nosaltres tenim una digestió molt pesada, de cop necessitem molt rec sanguini a la zona de l'aparell digestiu. Aleshores, clar, els músculs en segueixen necessitant perquè tu estàs caminant o estàs corrent o estàs en bici o estàs esquiant o el que sigui, no? Aleshores, s'acaba quedant els dos òrgans, diguem, els dos sistemes que més sang necessiten. Però aleshores no n'hi ha, per exemple, al cap, que és quan ens desmaiem perquè tenim un tall de digestió, d'acord? Ens desmaiem per què? Perquè el cos és intel·ligent i el que necessita és que, per la força de la gravetat, el rec sanguini torni en el cap i per això ens desmaiem. El problema és si això ens passa a l'aigua, que si ens desmaiem a l'aigua ens podem ofegar, d'acord? Però anant d'excursió també ens pot agafar un tall de digestió i ens podem desmaiar. I si no ens fa un tall de digestió perquè ens hem quedat sense sang en el cap, diguem, pot ser que ens agafi una hipotèrmia perquè ha sigut la dermis la que s'ha vist afectada i en allà no hi ha anat prou sang per fer aquest canvi, no? Llavors, com que el cos funciona així, el volum de sang és el que tenim i no podem tenir tants òrgans funcionant a tota màquina, el que hem de fer és deixar que se centri les energies en els òrgans que més ho necessitem, que són cap, òbviament, no? La part respiració, cor, i el sistema digestiu l'hem de donar poca feina perquè estigui en segon terme. Aleshores, l'única manera que ho fem, això, és menjant molt digestiu. Si nosaltres mengem cru, que és el que explicava al principi, el cru és molt més nutritiu, però també costa molt més de digerir. I tots els esforços van cap a l'aparell digestiu i no interessa. Exacte. El que ens interessa... Està molt bé menjar cru en el dia a dia, però mentre fas activitat física no és el millor moment. Perquè el que hauríem de prioritzar no és la part nutritiva, sinó que és la part energètica. Val? I per menjar energia només ens cal menjar carbohidrats, que és el tipus de nutrient, diguem, que ens dona energia, no? Que és el que ens dona la gasolina per tirar. I això no cal que sigui cuinat. No cal que sigui cru, pot ser cuinat. Val? Per tant, per exemple, si mengéssim fruits secs, la millor manera de menjar-los seria que fossin torrats. Si mengéssim... No costen tant de pair. Exacte, costen una mica menys de pair. No són tan nutritius, certament, perquè la calor el que fa és... les vitamines són vulnerables a la calor, per tant el que fa és treure nutrients d'aquell fruit sec. Però el que nosaltres prioritzem en aquell moment és que ens doni energia, no tal que hi hagi vitamines, d'acord?
I en el cas de les barretes energètiques, igual, les barretes energètiques haurien de ser cuinades. I per què no endur-nos cereal, per exemple, que com que necessitem carbohidrats, que sigui realment cuinat. Val? És a dir, tenim tota una sèrie de gra que es pot cuinar i que és molt, molt fàcil de fer, i avui en dia molt fàcil de trobar ja. Ja no només parlo de l'arròs, sinó que parlo també del mill, per exemple, d'una quinoa, d'un amaranth, no? Cada vegada tenim més ventalls, gràcies a la importació, de diferents cereals o pseudocereals, que són una bona manera de cobrir-nos d'energia i molt digestiva, perquè això es cuina, no t'ho menges en cru. I com te'l menges, aquest cereal que Clar. has cuinat a casa, no és tan pràctic com Exacte. la barreta processada. Exacte. El tema és el pràctic, no? Llavors, com ho podem fer? Per exemple, jo en el cas del llegum, que també és una bona manera, en casos de tot un dia d'excursió, no? O de fer una travessa molt llarga, o quan hi ha més exigència, també és necessari menjar una miqueta de proteïna, perquè la proteïna és el nutrient que ens ajuda a la reconstrucció muscular. En el cas dels nens, a la creació, no? De tot el teixit de múscul, tendons, etc. I en el cas dels adults, quan hem fet una activitat física més de lo normal, tenim alguns petits trencaments fibrilars, i això, perquè el cos ho pugui solucionar, necessita proteïna. Llavors, quan hi ha unes excursions tan llargues, el que passa és que, com que no hi estem acostumats, comença a haver destrucció muscular fins i tot abans de que acabem. Llavors necessitem menjar una mica de proteïna abans. Llavors el llegum, per exemple, és una molt bona solució per endur-te a menjar. Però el llegum sí o sí ha de ser cuinat, perquè el llegum cru sí que és molt indigest. Aleshores, jo el que proposo és fer boletes. És més elaborat, ho has de fer a casa. Boletes de llegum, exacte. Per exemple, t'agafes una llentia vermella, que és un tipus de llentia, es diu així però és de color carbassa, que va com pelada, no porta la pellofa, és molt digestiva, i quan la cuines queda de seguida molt desfeta, queda un puré. Llavors, amb aquell puré, tu pots fer boletes. I després les recobreixes del que vulguis, d'una mica de farina de galeta, d'unes llavors de sèsam, el que vulgueu. Val? Inclús a dins, això és molt típic oriental, fer boles, així, que em sembla que n'hi diuen nishime, val? Llavors a dins inclús hi pots posar algun altre tipus de proteïna, hi pots posar un dau de pernil, no? Que també va molt bé per la mineralització, que també perdem minerals amb la sudoració quan fem activitat física, i pots posar, no ho sé, un trosset de salmó fumat, o de, no sé, qualsevol cosa que et vingui de gust a dins, un dauet de tofu, el que vulgueu, d'acord? I les fregeixes? Jo no les fregiria, No cal. per què? Perquè si les fregeixes, com que portarà oli i aquest oli estarà sotmès a alta temperatura, això farà que es quedi un oli saturat. Això són greixos, i els greixos costen molt de digerir. És a dir, si agaféssim per ordre el tipus d'aliments de més digestius, dels que millor es digereixen, fins als que pitjor es digereixen, l'ordre seria més o menys així. Els líquids és el que més ràpid es digereix, per tant un batut és excel·lent per menjar mentre estàs fent activitat física. En segon lloc, tot el que és vitamines, minerals provinents de fruita i verdures digereixen molt ràpid. En tercer lloc, els carbohidrats, que n'hi ha de dos tipus, ara ho explicarem. En quart lloc, les proteïnes. I en cinquè i últim lloc, els greixos. Són els que més costen digerir. De fet, ens passa, no? Quan fem un menjar que ha tingut més contingut greixós, no? Quedem com més embafats i tenim la sensació durant més estona que estem fent la digestió i que tenim la panxa tipa. I és senzillament per això. Per això s'ha de vigilar molt bé, quan es mengen els àpats, l'ordre en el que ingereixes, no? I moltes vegades ens mengem la fruita de postre i aquesta fruita acaba fermentant abans de que es pugui digerir, perquè el tap que li ha fet la proteïna o els greixos que has menjat amb anterioritat fa que no puguis digerir bé, no? Doncs anant d'excursió aquest ordre és molt primordial. Per tant, si ens enduem fruita, que també és una bona opció, per exemple, un plàtan, que és bastant dolç, i aquesta fructosa que té doncs ens dona una mica de vigorositat, una miqueta d'energia, s'ha de menjar sol. No es pot menjar després d'un entrepà, perquè els carbohidrats tardaràs més a digerir-los que no pas tot el que és el plàtan. I és cert que el plàtan, perdona, va bé per les rampes també? Bueno, el plàtan conté minerals i un d'ells és el potassi, i aleshores per això es diu que va bé per les rampes. En realitat, les rampes, los calambres en castellano, és un problema locomotor per culpa de que et falten minerals al múscul. I el múscul els necessita els minerals per poder funcionar. Llavors, quan tu vas mancat perquè n'has perdut molts durant aquesta activitat, perquè no has parat de fer moviment, però no has pogut recomposar-los bevent isotònic o el que sigui, doncs al final comences a tenir com uns espasmes musculars o com uns bloquejos que fa que no et permet moure el múscul malgrat que tu ho vols. I llavors provoquen aquests dolors que són les rampes. Aleshores,
menjar o beure minerals va bé per prevenir-los. També és cert que el plàtan, el mineral que conté més quantitat, que és el potassi, tardes bastant a absorbir-lo. Per tant, jo a vegades, segons quins partits de tenis he vist que arrosseguen plàtan, penso, quan els hagis absorbit hauràs acabat, ja no sé que sigui un partit d'aquests llarguíssims, no?, de 7 sets, bueno, saps? Però en general, altres minerals, com per exemple el sodi, s'absorbeixen molt més ràpid i de fet també és el que perdem més, no? Per això és important també consumir begudes isotòniques, no? Passa que de les begudes isotòniques n'hi ha molts tipus i moltes van amb moltes marranades. De fet, amb els colors, sucre, no? Sí, amb els colors ja dius, ostres, això sembla un llum de nou, no sembla pas una beguda, no? Clar, què és el que passa? Aquestes marques de begudes isotòniques el que volen és que la beguda sigui molt bona perquè tu la consumeixis durant molta estona i en consumeixis més. Però clar, una beguda isotònica són aigua i sals. I això no és bo. No. Té un gust molt salat. Ni dolç. Exacte. Aleshores, per fer-ho bo, el que fan és afegir-hi moltíssim sucre. Però això és fatal per esports de llargues distàncies, diguem, o de molta estona, perquè el que fa és que et provoca pics hipoglucèmics, que es diu. Què vol dir? De carbohidrats n'hi ha de dos tipus, d'acord? Un és d'absorció ràpida i l'altre és d'absorció curta. I els d'absorció ràpida són els que més ràpid ens donen vigorositat, com els sucres, i els d'absorció lenta, he dit curta, perdó, volia dir lenta, els d'absorció lenta són com el pa, la pasta, tots els carbohidrats aquests que ens donen de més llarga. Els que hauríem de consumir són d'absorció lenta, no els de ràpida. El telèfon de la ràdio, el 938272626, sempre està a disposició dels oients. A vegades no hi pensem a dir-ho, però els oients ho saben i la Núria ens ha trucat per fer una consulta. Núria, bon dia. Des d'on truques? Tu diràs. Has de venir Vitam Pleni, Núria. Per intoleràncies? Sí, vindrem amb la nutricionista, amb l'Alba, que és la nutricionista de Vitam Pleni, que ella és més indicada que jo per parlar d'això, i ja en farem. De totes maneres, en el teu cas, un apunt, i és que molts complements alimentaris comprats per esportistes porten aquest tipus de sucre. Per tant, en el cas de la teva filla, sí que et recomano més que mai que t'arremanguis i et fiquis a cuinars i tots els complements alimentaris que consumeixi ella siguin casolans perquè tu controlis molt bé què hi ha i què no hi ha. Sí. Costa més perquè hi ha menys intoleràncies, cada vegada més, malauradament, per culpa dels abusos, però n'hi ha menys. I, de fet, molta gent que és celíaca o intolerant al gluten o també a la lactosa ho acaba sent també aquest altre sucre que és la fructosa, cada vegada més. Bueno, doncs, sí, a Vitam Pleni nosaltres ho fem per gent que té intoleràncies, no hi ha problema. De totes maneres, m'agafo l'apunt, Núria, i vindrem un dia amb l'Alba, que és la nutricionista del centre, i parlarem sobre intoleràncies, d'acord? Sí, ara et donaran el nostre telèfon. Exacte. I ja ens posarem en contacte. Gràcies, Núria. Gràcies, a reveure. Astrid, ens deies, boletes de llegum sense fregir. Sí. Com a molt els hi pots donar un punt de forn, si vols, després de la cocció, però per ajudar a que estiguin com més compactes, si vols. Vale? Fruita sola, no darrere l'entrepà. Això mateix. Quins altres recursos proposes? Les barretes energètiques que es poden cuinar, que és molt senzill. Vosaltres ho podeu mirar per internet. Jo tinc un vídeo on faig barretes energètiques a sportandcook.com i allà ho veureu que és molt fàcil. Es poden fer amb iogurt, es poden fer amb mel, es poden fer amb ou i farina o només amb farina i aigua, en el cas de l'estiu, per vigilar la vulnerabilitat de l'ou amb la calor, d'acord? Altres coses més diferents, que són, per exemple, les boletes de patata. La patata també és un carbohidrat d'absorció lenta, per tant ens aporta energia i a més és fantàstic perquè al provenir d'una fècula i no d'un cereal no conté gluten. El gluten és una proteïna que tenen alguns carbohidrats que costa bastant de digerir també. De fet, per això hi ha gent que és celíaca o intolerant en aquesta proteïna, perquè costa una mica més de digerir. Doncs la patata no en conté, però sí que ens aporta energia. Com fem, per exemple, aquestes boles de patata? Això com és una mica diferent, Sílvia, si et sembla i tenim temps, ho puc explicar com es fa, oi? Sí, tant. Fes-nos la recepta. Doncs mira, si agafem, per exemple, 10 patates, per 10 patates necessitaríem 3 ous, mig bloc de tofu,
julivert fresc picat, que és vitamina C, d'acord? Per això el demano fresc, pa ratllat, una mica d'oli i una mica de sal. Com ho fem? Primer de tot preescalfem el forn a 180 graus i a part estem bullint dins d'una olla amb aigua les patates. Un cop estan bullides les pelem, les deixem escórrer i les deixem refredar. El tofu també el bullirem 12 minutets perquè el tofu acaba sent un mató de llet de soja, que és un llegum també, per tant en cru no és massa digestiu, millor bullir-lo una estona. Batim els 2 ous, desfem les patates com un puré, amb el que vulgueu, amb l'eina que tingueu a casa i que ho acostumeu a fer. Afegim en aquest puré els ous batuts, 2, el tercer ens el guardem per arrebossar després, d'acord? I afegim el julivert i afegim el tofu bullit a daus i ho salem tot. I ho barregem fins que quedi una massa compacta. El tofu el podeu ficar al moment o el podeu ficar després un dauet a dins, com pugueu. I ara ens ficaríem amb aquesta massa més compacta a fer boles amb les mans i faríem boletes, o faríem quadradets, el que li vagi millor. Les boles, per la seva ergonomia, diguem, s'aguanten bastant bé. Aleshores, quan ja les tenim fetes, les unteu amb ous, si voleu, i una mica de pa ratllat. Aquest últim pas és opcional, I els hi doneu un punt de forn a 160 graus durant 12 minuts. Podríem fer boles de pa, sense posar-les boles de patata, sense el pa ratllat i l'ou final, i sense posar-les al forn, però queden més soses de gust, val? Però, per exemple, tot i que l'ou cuinat no és tan perillós, però si és a l'estiu amb molta calor, jo no us recomano, aleshores, de posar-hi ou per la part de fora. D'acord? Un altre tipus de pastisset que funciona molt bé i que és molt fàcil de fer són els pastissets de dàtil. El dàtil sí que té fructosa, per tant la filla de la Núria en aquest cas no ho podria consumir. La fructosa és un sucre natural, sí que és veritat que és un carbohidrat més ràpid que ens dona, però per aquells moments que tenim de defalliment, una mica la pàjara, que es diu en castellà, o el mur, que en diem en català, doncs ens podria anar bé. Com ho fem? Doncs agafem 250 grams de dàtils, però que no siguin els dàtils que estem acostumats sempre, que siguin un tipus de dàtils que es diuen dàtils medjool. Aquests dàtils no estan tan deshidratats, els porten en fresc des d'Iran i tenen tota la seva carn, d'acord? Fem una miqueta de bicarbonat, una culleradeta, i què és el que farem amb això? Doncs igual, preescalfarem el forn a 180 graus i posarem aigua a bullir, i quan ja bulli li afegirem els dàtils amb el bicarbonat per fer-los més tous, d'acord? Després agafarem 125 grams d'oli, 150 grams de sucre de panela, mitja culleradeta de gengibre en pols, que el gengibre és una arrel molt carminativa, és un digestiu, ens ajuda a digerir millor allò que mengem, una culleradeta de canyella, que és un antiinflamatori boníssim, i 2 ous. Afegiríem la canyella, el gengibre i l'ou, ho batiríem tot junt, amb el sucre i amb l'oli, afegim un segon ou i continuem batent, i un cop tenim aquesta textura cremosa hi afegiríem la farina, que serien 250 grams de farina. Si la podem passar per un colador perquè quedi més fina, millor. Ho barregem tot fins que ens quedarà una massa. Quan ja ho tinguem, afegim els dàtils amb bicarbonats, que ja estaran ben tovets, ben picadets, i ho barregem tot. I queda una massa molt espessa i fàcil de treballar amb les mans. Una mica enganxosa, però si t'embrutes les mans una mica de farina no se t'enganxa tant. Doncs tot junt fas com amb motlles, ho podeu ficar en motlles de pastissets o de magdalenes, o en feu boles també, el que voleu, els motlles untats una mica d'oli, ho enforneu entre 30 i 40 minuts amb aquests 180 graus i ja teniu uns pastissets de dàtil molt saludables, molt fàcils de fer i que també us poden anar bé per menjar energètic i d'emportar d'excursió. Quin avantatge té el pastisset respecte al dàtil, les seques? Són diferents, no? Perquè el pastisset, com que nosaltres li hem posat farina, porta també carbohidrat d'absorció lenta. Per tant, aquest dàtil ens aportarà aquesta fructosa que ens donarà aquest puntillo d'energia ràpida, però alhora també ens donarà l'energia a llarga distància que necessitem quan mengem per fer un recés un moment, però després tornar-nos-hi a posar, no? Si tu només et menges el dàtil sol, que també te'l pots endur, un dàtil medjool sol, és un bon substitutiu, per exemple, d'aquells gels de glucosa que molts esportistes s'enduen, que allò acaba sent una glucosa artificial, que l'objectiu és el mateix, no? Un sucre ràpid que se'n va directe a la sang i et dona aquest subidon, no? El dàtil medjool, com té molta fructosa, també ens ho aporta. Per tant, també podríem endur-nos dàtils sols. Però has de tenir en compte, quan consumeixis un dàtil sol, que se te'n va de seguida aquella energia. O sigui, igual de ràpida que t'arriba, igual de ràpida se'n va. Llavors, si només consumeixes molts dolços durant tota l'excursió, estàs tota l'estona amb uns puja i baixes, que això és el que se'n diu aquests pics hipoglucèmics, no? Que dius, ara tinc molta energia, ara torno a estar molt a
avall. A més, quan has menjat sucre encara baixes més avall del que estaves en energia. Llavors tornes a tenir molt desig de sucre perquè estàs sota mínims, tornes a consumir, entens? Llavors acaba sent una mica un cercle viciós. Per això comento que és més important consumir carbohidrats d'absorció lenta durant l'excursió, encara que puntualment, quan tenim aquests moments de defalliment, en fem de ràpids. Amb aquestes propostes, amb aquestes idees, les vostres travesses o excursions d'aquests propers mesos seran molt més intenses i les gaudireu. Astrid Barquer, gràcies. D'aquí 15 dies ens retrobem. Això mateix. Adéu-siau. Adéu. T'has portat molt bé, eh? Avui no vinc sola.